Un altre món és possible? Un altre món és possible i un altre món està naixent i existeix. De fet, seria com molt trist pensar que no hi ha res a canviar, que ens hem de conformar amb el que tenim. Potser hem d'oblidar una mica l'escala global i centrar-nos una mica en l'escala que nosaltres podem dominar. Per tant, un altre món és possible, sí, i amb l'escola encara serà més fàcil. El que passa és que és un món que s'escapa dels focus dels mitjans i que encara no ha tingut el temps ni la capacitat d'incorporar-se en l'imaginari col·lectiu. L'economia social per nosaltres és aquella economia en la qual es posa l'accent en les persones que la promouen i que ofereixen els serveis i que també els reben, més enllà del benefici pur econòmic de l'activitat o del servei. Tenim clar que som economia social perquè en el moment en què ens hem situat en aquest punt ens han dit, clar, vosaltres sou economia social i la promoveu. Per una part de l'alumnat de l'escola, la defensa de l'associacionisme implica un canvi de model econòmic, perquè si es defensa una manera de treballar assembleària, horitzontal, transformadora, crítica, on els béns relacionals primin per sobre els materials, doncs s'entén que si això ho fem a l'associacionisme, si això ho fem als caus i esplais, que és sobretot el que ens trobem a l'escola, té sentit que l'economia també es basi en això i per tant té sentit parlar de cooperatives o d'economia social i solidària. L'escola Lliure al Sol aporta a l'economia social, primer de tot formar-hi part, i per tant es creu el projecte de l'economia social. I després pot aportar, ser un agent catalitzador de les seves idees i traspoar tot aquest contingut de l'economia social, aquests valors, arreu. Poder lligar l'ideal de justícia social amb com compro, amb com consumeixo, amb quin oci o quina estona lliure per infants i joves tenim, vinculat a uns valors, doncs això és el que està promovent l'economia social i això és el que des de l'associacionisme educatiu i el que hem promogut des de l'Escola Lliure al Sol és això. Si incideixes en la formació, en la manera de veure el món d'aquestes persones, podem ser poquetes, però això es va escampant, al final això acaba tenint o pot tenir un impacte. Crec que tenim un repte interessant que és el treballar per apropar els dos mons, el del cooperativisme i el de l'associacionisme. Tots dos tenen uns objectius comuns de construir un món millor, més just, més democràtic. La cooperativa dona resposta a necessitats materials de les persones, però també socials, humanes, culturals, i en aquest sentit la cooperativa crea contextos educadors per la seva gent sòcia i per les comunitats on s'inserten. Jo crec que des del punt de vista de l'Escola al Sol, el repte de com vincular la formació que originàriament era de monitors i directors de lleure amb tot el món de l'economia social i solidària és precisament el fet d'ampliar i no només ser una escola de formació per monitors i directors, que també, sinó per poder donar amb els seus valors i la seva idiosincràsia i la metodologia, formació fora del món reglat a tot el conjunt de col·lectius, espais que s'organitzen al voltant d'aquest component transformador. Formar monitors d'educació en el lleure amb l'economia social i solidària vol dir que aquests monitors i monitores en el seu dia a dia amb els infants i joves transmeten valors, pràctiques, idees, maneres de fer i al final és aquesta la millor llavor i via de transformació, no? És a dir, que els infants i joves, les noves generacions, creixin ja preguntant-se tota una sèrie de coses sobre el món en el que viuen, qüestionant-se sobre les pràctiques dels seus pares i mares, dels seus veïns i veïnes, de la ciutat i poble on viuen. Per tant, aquí és on podem incidir molt en aquest tema, no?